El Castell de Calonge ha inaugurat la primera edició de l'exposició Artistes Locals de Calonge i Sant Antoni. Aprofitant també la festa de Sant Martí i del 29 de Calonge, el municipi ha decidit fer aquesta novetat de mostrar, visualitzar i valorar els artistes locals. A aquesta exposició hi participen artistes professionals i amateurs i es contemplen totes les disciplines. Es poden trobar tota mena de pintures, ceràmiques, vestits, fotografies per tot el castell de Calonge. L'objectiu també és trencar les distincions d'art independentment de si ho han fet professionals o no, la gent jove o la gent gran, o d'art major o menor. Aquesta exposició valora la diversitat cultural de Calonge i Sant Antoni. Bé, hem inaugurat avui una exposició en el castell sobre artistes locals o relacionats amb Calonge. Pràcticament tots vius i alguns ja difunts. Hi ha 150 obres de 58 artistes diferents i que demostren que Calonge culturalment segueix avançant com a poble amb un alt nivell i a més que tenim una quantitat d'artistes amb unes prestacions realment importants. He fet una performance ara aquí, la presentació del que és aquesta exposició. La gent està molt contenta i, per tant, nosaltres també estem feliços de que la gent pugui observar tot el que és l'art aquí a Calonge, la maestria dels seus artistes i, sobretot, que sigui ja un primer pas de cara a futures exposicions d'aquest tipus. Durant el matí, per donar la benvinguda a l'exposició, s'ha fet una performance amb el títol Paisatges sonors de Calonge i Sant Antoni. En aquesta performance han participat quatre artistes que han tingut un temps de 20 minuts per mostrar el seu art plàstic mentre es combinava la música relaxant en directe. La sala del Castell de Calonge, on s'ha dut a terme la performance, ha tingut una gran expectació amb totes les cadires plenes. A més, unes 200 persones s'han acostat per veure l'exposició. Jo crec que, primera, és una exposició que ha ocupat tot el castell. El castell normalment no s'ocupa tot i s'ha ocupat tot. És a dir, el castell viu, reviu, no? Torna una mica a l'època medieval que hi havia ple de gent i això és molt bonic, no? I per altra banda també fa que la gent participi, que és una exposició, diguéssim, que la gent del poble és la protagonista. Crea poble, no? Crea comunitat i per mi això és molt important. Gairebé 60 artistes i molts han hagut de quedar fora perquè, clar, hi havia un moment que hi havia la data límit, no? Per tant, si això es repeteix segur que en tindrem més de gairebé 200 obres i, clar, apleguen doncs, la família, els amics i, a més, per fer-ho hem fet una performance per celebrar-ho que han fet els mateixos artistes, una part d'ells. L'exposició que es troba al Castell de Calonge romandrà oberta fins al 15 de desembre, els dissabtes d'11 a 1 i de 6 a 8 i els diumenges només d'11 a 1.